l'acampada d'aquest any 2017 ha estat un simple simulacre. No ha estat real. Encara que ara mateix alguns de vosaltres la noteu molt, no ha estat real l'acampada. És un simulacre de la societat que volem fer realitat cada dia a tots els països catalans. I com ho hem de fer que el nostre jovent pugui estudiar sense haver de demanar i de suplicar les beques constantment, el traspàs de beques i els recursos del govern espanyol? Com ho hem de fer? Poder viure, si volem viure, en un país on valgui la pena viure-hi. I és per això que estem fent tot això. Diem sí a la República del Jovent. Estiguem actius i mobilitzats per la revolució democràtica que farem i per la qual caldrà que estiguem a primera línia. Diem sí i guanyem-ho tot.